son la parte presencial que estamos haciendo en el momento en el que vosotros entréis. Membres de la policia local de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant van participar la setmana passada en una formació sobre gestió operativa de conflictes violents. El taller va estar impartit per l'expert en comunicació no verbal Juan González Moreno i va consistir en una guia per al tracte directe amb les persones. Conèixer i corregir primer els errors de comunicació policial que podem tenir quan ens dirigim per interactuar amb alguna de les persones. Després, saber gestionar d'una forma correcta aquestes emocions. Després també saber identificar quan aquesta intervenció és reconduïble o quan no. I per últim, evitar sobretot el que són agressions als policies. Llavors hi ha una sèrie d'indicatius a nivell corporal que totes les persones, quan actua la nostra part més irracional del cervell, fan mostrar aquestes parts que nosaltres podem interpretar com a policies que pot ser que aquella situació acabi a les mans. En definitiva, es van impartir tècniques per millorar la interacció personal en situacions de difícil gestió. El primer que hem d'aprendre els policies, i que cada dia jo crec que és una cosa que hem d'anar interioritzant a la gent que puja de sota, és aprendre més a dir gràcies i sisplau, que són dues paraules primordials al contacte amb la ciutadania. I això, clar, això rebunda després amb un bon servei de cara al ciutadà. Aquest taller estava inclòs en un pla de formació anual, del qual formen part activitats de caire obligatori, com les pràctiques de tir, i d'altres de caràcter voluntari, com aquesta formació. El taller de 10 hores presencials va tenir lloc a la sala Ferrer Malet de la Casa de Cultura de l'Hospitalet de l'Infant. Yo me quiero marchar.